I aquest breu aplaudiment és tot el que s'endurà aquest any, molt tristament, al Ball de la Moixiganga. Felicitats, balladors, perquè heu revifat el ball. No us hi assembleu ni un borrall, però en sou dignes guanyadors. I el premi que us heu guanyat és aquest ciri daurat. Ep, ara m'estan informant que arriba un segon trofeu i que aquest encara és més gran. Ja convé que ho celebreu perquè el d'aquí dalt fot el camp. Ja podeu fer batibull, que per fi s'ha donat per vençut i l'estrella del xèrif Regull us heu ben merescut. I per culminar aquesta magnífica temporada, fem l'entrega de la copa més desitjada. Festegem que ja ha tornat la nostra festa major i que no caldrà tornar mai més al carreró. Vilafranca mereixia aquests 3 guardons. Brindem perquè som tricampions. Traieu el cava del congelador i que comenci la celebració. Que ens escoltin des de l'Ebre fins al fons dels Pirineus. Onegeu fort les banderes i que s'alcin els trofeus. Després d'aquests 3 anys que se'ns han fet un pèl estranys, aquí a la plaça tots hi hem guanyat, fent el triplet a l'empostissat. El xèrif que ja toca el 2 i ens allibera dels seus errors. La Moixiganga i els seus creients només es donen un temps, es donen un temps. Però si has plorat durant la tronada o t'has fet lloc per mirar l'entrada, si portes el mocador i les trenes i el sol t'ha deixat les galtes morenes, per més que juris que no ho entens, em faig la idea de com et sents. Només queda una opció, fer la millor festa major. Aquell fatídic any 2020 tothom patia si et veien tossint i ara les iaies ja no et fan ni cas. Si tens febre i et penja un moc del nas, places plenes de castells i balladors amb males turmells. Brinda per tot el que estem vivint, que els patidors ja ens van advertint. Però si has plorat durant la tronada o t'has fet lloc per mirar l'entrada, si els nervis et corren per les venes i no t'has perdut cap de les novenes, per més que diguis que no ho entens, em faig la idea de com et sents. Només queda una opció, fent la millor festa major. Durant la tronada o t'has fet lloc per mirar l'entrada, si ja no et queden neurones serenes, que lleves i no recordes les penes, per més que juris que no ho entens, ens fem la idea de com et sents. Només queda una opció,